En la població general i en l'adolescent en particular hi ha molts mites al voltant de les drogues i el seu consum. Realment fumar una cigarreta relaxa? Hem preguntat a diferents persones qüestions relacionades amb el tabac i ens han respost amb un like o amb un dislike si pensaven que eren certes o falses aquestes afirmacions. Anem a eixir de dubtes. El tabaco liar. Por ahora te respondería que sí, porque yo normalmente no soy consumidora, pero normalmente me ha dicho que es algo más natural, por decirlo así, que un tabaco que se compra ya de cajetilla de por sí hecho. Yo creo que sigue siendo lo mismo, al fin y al cabo es tabaco, o sea que dislike. Creo que puede ser más sano, así que te diré que sí, que like. Es un mito que normalmente tienen los chavales porque consideran que al no ser el típico industrial el tabaco, pues tiene menos sustancias tóxicas. Pero en realidad hay estudios realizados que las personas que fuman más tabaco de liar resulta que tienen altos niveles de CO, que es un monóxido de carbono, que eso es tóxico. El monóxido de carbono viene de la combustión del papel de fumar. Los cigarros de liar tienen otro inconveniente, que la cantidad de tabaco que pones en el cigarro no siempre es la misma, con lo cual pues muchos de ellos incluso lo hacen más finito, estoy consumiendo, estoy quemando, haciendo más combustión, incluso al final estoy consumiendo más nicotina y más sustancias tóxicas que el tabaco tradicional. Lo que pasa con el vapor es que la gente se piensa que es menos malo, entonces se consume más. Totalmente digo que dislike, porque igualmente con el cigarrillo electrónico sigue teniendo nicotina, que es una de las cosas que más te engancha, por lo tanto sigue siendo igual de malo, o sea que dislike. Sigue siendo igual o incluso más adictivo que un tabaco normal. Els electrònics sí que generen addicció perquè tenen la mateixa substància que els cigarrets tradicionals, que és la nicotina. És de veres que pot ser que pugues fumar sense nicotina en cigarrets electrònics, però això no impedeix que tinga altres substàncies que fan mal al cos. És un aerosol que també té partícules metàl·liques que també està fent mal al teu organisme i creant les mateixes problemàtiques que els cigarrets normals. Sigue siendo insano y no muy recomendable, porque por muy poco que fumes, sigues siendo fumador activo. Dislike. Yo creo que sí te vuelves adicto porque, bueno, ya es algo obvio que la gente cuando fuma dice que no, que lo tiene controlado, pero en verdad nunca lo tienen controlado. Así que dislike. Això de que no passa res és molt qüestionable. Podem dir que no hi ha cap quantitat de tabac que siga segura, perquè un cigarret també conté la nicotina, també conté l'alquitran, quan tu te'l fumes, està present en el fum del tabac, i també conté les substàncies irritants que afecten els pulmons. Fumar un cigarret només no t'assegura que no vagis a tindre problemes. Inclús ja, la majoria de la gent que avui en dia és addicta al tabac va començar fumant poc o fent un consum controlat de tabac, però en un determinat moment va perdre el control i la nicotina el va enganxar. No? Aleshores comencen al principi consumint menys quantitats de tabac, però això pot anar a més. Si la persona poguera elegir, elegiria sempre controlar el consum, però hi ha un determinat moment que la persona s'enganxa y ya no puede elegir. Te diría que dislike en mi opinión personal porque like, en plan, sí, la gente dice eso y creo que en verdad sí, porque si tanta gente lo dice será por algo. No sé, siento que te puede afectar diferente a cada persona, así que dislike. El hecho de fumar un cigarrillo, aunque aparentemente causa un efecto relajante, esto no es cierto, ya que estamos hablando de la nicotina como una sustancia estimulante. Y esta apariencia de relajación simplemente se produce cuando administramos nicotina para paliar los efectos del síndrome de abstinencia, con lo cual es absolutamente falso que relaje el tabaco. Dislike, porque al final el tiempo que estás para intentar desintoxicarte es sufrido porque tú solamente piensas en volver a la adicción. Dejarlo siempre va a ser mejor que seguir con ello, en plan, te perjudica menos. Pienso que igualmente te afecta mal porque psicológicamente estás como necesito esto, necesito esto, necesito esto. És cert que quan una persona deixa una droga, com és el cas del tabac, que té la nicotina, no? Que és el que crea l'addicció, inicialment es passa mal, perquè el nostre cos està acostumat, però és algo molt temporal. Immediatament el cos s'acostuma a no tindre eixa droga i l'addicció que tenim és un poc eixa dependència psicològica que podem superar. Els beneficis de deixar de fumar són brutalment més grans
que l'estar fumant. No s'engreixa directament per deixar de fumar, no? El que s'engreixa és perquè quan deixem de fumar moltes voltes estem un poc més ansiosos i acabem menjant un poc de més. Per al cos és de les drogues més dolentes que existeix, seguint una droga que està molt a l'abast de qualsevol persona. L'experimentació amb el tabac en l'adolescència pot durar un consum de llarga duració i dependència. Proporcionar informació objectiva sobre el tabac és essencial per a desfer les creences errònies associades al mateix i per a exposar els efectes immediates que té sobre la salut i les conseqüències a llarg termini.